Hola, soc l'Uri Torres, coordinador de la línia masculina de l'ARC, i avui us ensenyarem la conducció de dret i la conducció de dret i revés. Per la conducció de dret, el més important, l'empunyadura amb l'estic. La mà esquerra a baix de l'estic, la mà dreta a la meitat, més o menys de referència on acaba el grip. A partir d'aquí, el segon més important és on col·loco la bola envers els peus. La bola en la conducció de dret sempre va al costat dret i lleugerament endavant dels peus, perquè no pugui trepitjar la bola amb el peu i la meva conducció sigui molt ràpida i fluida. Un altre dels aspectes importants que hem de tenir en compte en la conducció de dret és sempre mantenir el cap aixecat, de tal manera que jo pugui controlar la pilota, però de seguida pugui controlar el que està passant davant meu i prendre la millor decisió en conseqüència. Amb aquesta posició haig de tenir molt important també els genolls flexionats i el colze de la mà esquerra aixecat per facilitar aquesta conducció. En comparativa amb la conducció de dret i revés el que hi permet és que pugui arribar a fintar a jugadors per eliminar-los o bé per aconseguir una millor línia de passe. La mà esquerra és el motor de tot en aquest gest tècnic, ja que és la que ens permet girar d'empunyadura i portar la bola del dret al revés. Molt important també mantenir el cap aixecat. Sabem que la dificultat és més gran perquè la bola està més en moviment que la de dret, però és molt important que el cap sempre estigui permanentment aixecat. Una de les coses també importants és la posició de la bola envers els peus. Hem de portar-la lleugerament més endavant per poder facilitar els driblings i no tocar la bola amb el peu quan portem la bola d'un costat cap a l'altre.